Com veus el Porreres ara mateix de sones 10? Bueno, com estem aquí entre amics i no separàvem molt, pues, l'equip està, els jugadors són 10. El problema que tenim és que tenim 7 jugadors lesionats. I estan donant tot, però aquí el Porreres té un problema que darrere no hi ha estructura, té un filial que són gent del poble de major de 25 anys i necessites la gent ja no per jugar. Nosaltres tenim 23 fitxes, però tenim moltes baixes, esperem recuperar aviat la gent, però estem traient els partits i si veus hi ha jugadors que estan a la banqueta que no havien estat. L'altre dia en Calonge va jugar 10 minuts i no podia apoyar, però per aguantar su a 0 molt va anar bé. I l'equip està un 10 perquè millor no se pot estar com estem, però realment ho hem de treure. Ja ho he dit, la sensació que tenim és que seguim el futbol balear, és que tothom xerra del Porreres, és que han anat líders fins ara fa un ratet. Vull dir... Sí, a veure, per nosaltres, hem tingut un parell de vegades que la penya o jugava diumenge o tenia el partit aplaçat del campus per posar molts primers i no havien guanyat. O sigui, ha estat la primera vegada que el Porreres, de forma circumstancial, en 48 hores, però bueno, mos ha fet il·lusió i el Porreres també. Nosaltres hem de viure el moment perquè això se viu una vegada a la vida. O sigui, fa 40 anys que no està a tercera.